Bon dia, famílies. Aquí t'hem preparat un poquet per fer la feina de palilleo. A partir d'ara, en lloc de fer els sols dels nombres, cada setmana farem un parell de dies una activitat amb els palets. Espero que hagueu practicat molt i així vos serà més fàcil. Hola, nins i nines, com estàu? Bé, mirau, tinc aquí preparat uns quants paquets. Ja sabeu que a cada paquet n'hi ha 10 pals i també tinc uns pals que estan separats. D'acord? Perquè no en tinc 10, no puc fer un paquet amb aquests, no m'abasten. Aleshores, si per exemple jo vos digués que heu de fer el número 12, ho podríeu fer de dues maneres. Podríeu fer així, agafar 10 i 2, i així són 12, perquè 10 més 2 són 12, però a lo millor hi ha nins que encara no són capaços de fer-ho d'aquesta manera, perquè encara no tenen clar que aquí n'hi ha 10, i no poden partir de 10 més 2. I per això hi ha nins que necessitaran comptar 12, i doncs no hi ha cap problema. Els paquets se poden fer i desfer tantes vegades com sigui necessari. Aleshores, el que hem de fer és comptar 12 palets. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Ara en tenim 12. Ara, la següent passa seria fer els paquets que puguem. Per fer un paquet hem de comptar fins a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ja en tinc 10. Anem a fermar-ho per fer el paquet. I en el número 12 tenim això. I ara ho hem d'escriure. Com ho podem escriure? Ara vos ensenyaré un truc. Mireu, primer a un full escriviu el vostre nom i a dalt de tot posau pa, li, lle, o, perquè anem a palillear. I escrivim la data d'avui. Avui és dilluns, aquesta lletra és la ll, que són dues lls juntes. Avui és dilluns 30 de març. La darrera lletra de març, tampoc la sabem encara, és com una K amb un palito aquí baix. I aquí hem d'escriure aquest número, és 12. Què passa? Que molts direu, ala, però si nosaltres encara no sabem si només hem après a fer fins al número 8. Vaig ensenyar-vos un truquito. Com podem escriure el número 12? Com sabem com s'escriu aquest número? Us heu de fer dues preguntes. Primera pregunta, quants de paquets hi ha aquí? Quants de paquets hem fet per fer el 12? 1. I descrivim el número 1. I quants de pals mos queden sueltos? 2. I descrivim el número 2. I ja tenim el número 12. D'acord, fem un guionet per fer el següent número. Imagineu-vos que tenim... Vaig a desfer aquest paquet per tenir més palets sueltos. Imagineu-vos que vos demanen el número 25. 25. Se pot fer de dues maneres, com vos he dit abans. 10, 20, 1, 2, 3, 4 i 5. Hi ha nins que ja seran capaços de fer-ho així. 20 i 5. Què passa si no heu arribat en aquest punt? No passa absolutament res. Comptam 25 pals. D'acord? I no passa res, els comptam. Vaig a posar-ne més per tenir més. I ja està. Anem a comptar fins a 25. Això ho podem fer tots. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22... Ai, que no me'ls bastaran. 23, 24 i 25. Aquí ja tenim 25 pals. Ara la següent passa és fer els paquets. Hem de comptar fins a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I els fermam, ja tenim un paquet. Si vosaltres no els podeu fermar tots sols, li demaneu ajuda als papàs o les mamàs. Menys si mos surt un altre paquet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10.